Després de 12 anys junts, l'Stromboli Jazz Band afronta aquest cap de setmana un dels seus reptes més importants, participant al conegut Festival Internacional de Dixieland de Cantanhede, a Portugal. De fet, la banda, composta per músics del Camp de Tarragona, serà l'única de fora del país entre les 6 formacions que formaran part. Així doncs, la localitat portuguesa s'omplirà aquest 1 i 2 de juny de música en viu, cultura i ritme amb els sons de Nova Orleans de les 6 bandes participants. Una proposta cultural molt atractiva que el grup tarragoní ha rebut amb orgull i alegria, ja que consideren que és una oportunitat única per representar la riquesa musical del territori i compartir la seva passió pel Dixie. Tot plegat sense oblidar la seva essència, la barreja de teatre, humor i música. Pensa que el repertori l'anem fent sobre la marxa. O sigui, quan estem amb el públic no tenim un repertori tancat, sinó que segons com veiem com està la gent, anem fent. A vegades han vingut balladors, doncs han fet també més temes de swing perquè ballin, o segons com respon el públic, doncs tirem cap una línia o cap una altra. Això és el que ens diferencia potser de la resta, que no és una cançó darrere una altra, sinó que fem un espectacle més complet, barrejant teatre, humor i música. La programació compta amb actuacions en solitari de les 6 bandes, però també amb espectacles d'animació itinerant, concerts conjunts i col·laboracions entre bandes, així com una street parade on tocaran tots els músics junts fent una desfilada festiva.